Benvinguts i benvingudes en aquesta sessió. Estem molt contents de poder-la fer i que estigueu tots aquí amb nosaltres. Si us sembla, mentre acaba d'entrar tothom, perquè som molta gent, us donem un parell d'indicacions així de caire més tècnic. Sapigueu que teniu la càmera activada, si l'heu volgut activar o us l'hem deixat activada, però que teniu els micros apagats. Penseu que som molta gent i us agrairem que els mantingueu així apagats durant tota la sessió fins al final, que serà l'estona de preguntes i que si preguntes, comentaris, que llavors, si voleu, sí que ja els podreu activar quan us donem pas. Sapigueu això, diguem-ne, l'estructura de la sessió és ara tindrem una benvinguda més institucional on la Teresa Llorenç, que és la coordinadora de l'àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, ens farà una intervenció. Després hi haurà una explicació que farà sobre els resultats de les enquestes que farà Lluís Camproví, que és tècnic del Servei de Salut Pública, i després hi haurà una estona que l'hem prevista llarga de poder fer comentaris, observacions, aclariments, preguntes, el que necessiteu. En cas que hi hagi mitjans de comunicació, que crec que alguns us heu connectat en aquesta sessió, sapigueu que primer contestarem una mica, donarem pas a totes les intervencions que vinguin des del món més tècnic o més municipal i, en tot cas, després, al final, faríem una part més destinada als mitjans de comunicació si teniu algun dubte o alguna qüestió que vulgueu que parlem o que us expliquem explícitament. Sapigueu també que estem gravant la sessió amb la idea de després penjar-la al web, que la tingueu disponible. També suposo que tots ens preguntareu on podeu trobar disponible la publicació que avui presentem, el llibre que avui presentem. Després us ho posarem en el xat, però també sapigueu que demà o després avui, quan acabem la sessió, rebreu un correu electrònic amb l'enllaç d'on us podeu descarregar el llibre de la llibreria de la Diputació. Potser amb tot això em sembla que ja ha anat entrant bastanta gent, per tant, si us sembla, comencem la sessió. Té la paraula la Teresa Llorenç, que és la coordinadora de l'àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social. Teresa, quan vulguis. Molt bon dia i moltes gràcies a l'Hisenda. Bé, en primer lloc, permeteu-me diguem, un plaer poder-hi ser aquest matí aquí, però en tot cas aquest matí havia d'acompanyar-nos doncs, el diputat Jesús Narro, el diputat de Salut, però per un problema diguem, familiar, la mort d'un familiar, doncs aquest matí no pot estar aquí amb vosaltres i m'ha demanat que hi fos jo la persona que us donés doncs, la benvinguda. I, per tant, bueno, doncs, un plaer poder compartir aquesta estoneta breu amb vosaltres. Avui el que volem és doncs, presentar aquests resultats d'aquesta darrera onada d'enquestes que hem fet doncs, a nois i noies de quart d'ESO de la província de Barcelona. Aquestes són unes enquestes fetes durant i també just després de la pandèmia d'aquesta Covid-19 i de manera que recollim o recullen aquesta situació dels adolescents doncs, que es vivien en aquell moment. No? I aquest estudi és no només una fotografia doncs, molt acurada de com són aquests adolescents i de com perceben i viuen la seva salut avui, sinó també que fem doncs, una mirada de com ha evolucionat, de com han anat doncs, aquests hàbits, com han anat modificant-se aquests hàbits de salut d'aquests adolescents en els darrers anys. I, per tant, ens ensenya, ens mostra doncs, quines són aquestes tendències que s'observen. No? I disposem dades de moment que creiem que és clau en el cicle vital. Estem parlant de l'adolescència i, per tant, també això ens permet doncs, vetllar per la salut des d'aquest entorn més proper, que és el que treballem des de l'àmbit local, des dels ajuntaments, des dels ens locals de la província de Barcelona. Des de la nostra institució, des de la Diputació de Barcelona, des de l'àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, oferim ja des de l'any 2015 aquest servei d'enquesta d'hàbits relacionats amb la salut dels alumnes de quart d'ESO als ajuntaments. I aquest és un recurs que, evidentment, ja porta 7 anys de trajectòria i, per tant, és un recurs molt consolidat i també és un recurs, hem de dir-ho, molt ben valorat pels ajuntaments. Al llarg d'aquests 8 anys hem pogut preguntar
més de 25.500 alumnes de 87 municipis sobre temes que creiem que són cabdals pels adolescents. Parlem i els preguntem sobre la seva percepció del seu estat de salut, sobre els hàbits d'alimentació, sobre la sexualitat, sobre l'estat d'ànim, sobre les relacions socials interpersonals, també sobre aspectes relacionats amb el lleure, amb el consum de tabac, de l'alcohol i altres substàncies, i també dades relatives a accidents i a mobilitat, no? I, per tant, aquestes dades el que ens permeten és tenir un diagnòstic de salut, que és un diagnòstic acurat de la població adolescent, i al mateix temps també les enquestes fetes en aquest darrer període també ens permeten veure, ens permeten analitzar quin ha estat l'impacte de la pandèmia en la salut i en el benestar mental dels adolescents. L'enquesta ens dona una informació sobre aquesta, la situació de salut de cada municipi i, per tant, és una eina imprescindible perquè els ajuntaments, els ens locals, pugueu orientar les vostres accions de promoció de la salut, ja que els resultats no només fan aquesta fotografia fixa de com estan els adolescents al municipi, sinó que, a més, ens mostra com estan en comparació, doncs, amb la resta de la província. I l'enquesta també ens permet, a més, aprofundir i entendre que hi ha factors socials, factors vinculats al gènere, a l'origen, factors ambientals que realment tenen una incidència directa en la salut i evidentment, des de l'adolescència o des del naixement, no? És el que nosaltres diem, doncs, els determinants socials de salut. I, per tant, també és un recurs que mira, com us deia, sobre allò que passa avui, però sobretot ens ajuda, doncs, a projectar la mirada, aixecar la mirada, pensar cap al futur, mirar cap al futur i donar pistes, doncs, de com orientar, com dissenyar aquestes polítiques locals de salut. I mireu, en aquest període, aquest últim període d'aquesta última tongada d'enquestes que estaríem parlant del 20 al 22, en què hem realitzat, doncs, aquesta enquesta, no és, evidentment, un període qualsevol, ningú se li escapa, que hem passat una pandèmia, que hem passat una postpandèmia amb les crisis o que suposa o que ha suposat aquesta pandèmia, no? Crisi social, crisi econòmica i crisi emocional. Per tant, la pandèmia ens va afectar a tots de ple, evidentment, però sobretot també veiem el reflexe en els efectes que ha tingut en els i les adolescents. I voldria fer referència després, evidentment, a Lluís Camproví, que és, diguem, qui té el coneixement a fons d'aquesta enquesta, us en parlarà en detall, però sí que volia fer referència a algunes dades que crec que són rellevants i que ens hem de posar en alerta, que hem de poder treballar des de l'àmbit local. Primera d'aquestes qüestions a la que volia fer referència, l'enquesta posa de manifest l'empitjorament de l'estat anímic de la població adolescent, sobretot en el cas de les noies, en què més d'un 50% de les noies enquestades assegura tenir un estat d'ànim negatiu. Aquesta és una dada, jo crec que ens ha de posar en alerta, preocupant, i en la que detectem també un biaix de gènere. Aquest biaix de gènere també, evidentment, es detecta en altres àmbits, no? Que després segurament se'n parlarà. I, per tant, també conscients d'aquesta realitat, la Diputació, evidentment, no ens quedem enrere, no ens podem tapar els ulls davant d'aquesta realitat, i també sabeu que, en la mesura possible, posem recursos pels ajuntaments, pels ens locals de la província de Barcelona, que us ajudin, doncs, a afrontar aquestes situacions. I en aquest cas concret, que parlem del benestar emocional, sabeu que aquest any passat vam posar en marxa un fons extraordinari per treballar el benestar emocional d'infants i adolescents pels municipis, amb despeses que podíeu justificar per accions que haguéssiu començat ja a abordar en l'any 21 i en el propi any 22. I això van estar 6 milions d'euros que vam aportar, doncs, per aquest 21, per aquest 22, pels municipis de la província de Barcelona. Ja us avanço avui que també tindrem ara un fons per aquest any 23 de 3 milions d'euros que en les properes setmanes us en donarem més detall.
Per tant, també, no només, diguem, en aquest sentit, hem volgut reforçar doncs, tot el tema del benestar emocional, sinó també a través dels tallers per treballar aquest benestar emocional dels adolescents, de les activitats d'educació per la salut, que també és una tasca important i aquest any en farem gairebé a 500 escoles i instituts de 108 municipis de la província de Barcelona. Una altra dada que volia fer referència i una altra tendència que hem observat en l'enquesta i que la pandèmia també ha fet créixer, que és l'ús excessiu d'internet que fan els adolescents. I segurament això, evidentment, s'ha crescut molt més durant la pandèmia, una xifra doncs, que s'ha doblat des del 2015 i que ara ja se situa entorn del 40%. L'enquesta també recull doncs, dades entorn al consum de l'alcohol, posant doncs, de relleu que més del 40% dels adolescents, crec que hi deu haver algú que té un micro obert. Per tant, si m'esteu escoltant, els que tingueu el micro obert, us agrairem que el tanqueu. Així podrem seguir la intervenció. Moltes gràcies. Doncs deia, l'enquesta també recull dades entorn al consum d'alcohol, doncs posant de relleu que més del 40% dels adolescents en cap de setmana n'acostumen a beure, no? I com veureu també al llarg de la sessió, l'enquesta també recull altres dades rellevants relatives també al tabac i al consum de cannabis. I en aquest punt també voldria assenyalar i posar en valor no només el treball que evidentment feu els ajuntaments, sinó també l'acompanyament que us fem des de la pròpia Diputació a través de les polítiques de promoció de la salut, de prevenció i atenció a les addiccions a adolescents i joves i especialment a través del treball que es fa des de l'ESPOT amb aquests adolescents i joves per treballar doncs, en aquest àmbit de les addiccions que tenen tant a les pantalles com a les substàncies. Tercer element que també voldria destacar en aquesta primera intervenció respecte a les dades de l'enquesta que ens ajuden també a veure com viuen la sexualitat els i les adolescents a la província. I en aquest sentit, l'enquesta revela que si bé el preservatiu es manté doncs, com el mètode anticonceptiu més usat, un 14% dels enquestats alguna vegada no l'ha fet servir cap mètode anticonceptiu en relacions a penetració. Per tant, també aquesta és una dada que volem tenir en compte i és per això que també des de la Diputació volem doncs, continuar promovent la salut sexual a través doncs, dels tallers, dels 550 tallers per adolescents, per famílies, també amb més de 110 municipis que farem enguany. I també voldria destacar doncs, l'exposició de sexualitat que estem acabant de treballar i que segurament doncs, en els propers mesos podreu tenir a la vostra disposició per poder prevenir, per poder promoure una sexualitat sana en conductes positives, responsables i saludables. I per últim, també voldria fer referència a una altra dada que crec que és important esmentar, que per primera vegada l'enquesta aborda el consum de pornografia entre els adolescents i les adolescents. I posa de relleu que més d'un 30% dels nois la consideren, i dic els nois, la consideren com una font d'aprenentatge, molt per sobre del que de les noies. Bé, tot seguit després amb el Lluís Comproví, com us deia, tècnic del Servei de Salut Pública de la Diputació, us ampliarà, us donarà més detall doncs, l'evolució de totes aquestes dades per poder tenir doncs, aquesta radiografia més acurada de la població adolescent a la província. Però permeteu-me també posar en valor doncs, la importància de poder disposar d'aquestes dades que jo crec que és clau, creiem jo no només, sinó creiem des de la institució i ho hem compartit també amb molts de vosaltres, que és clau vetllar per la salut dels nostres adolescents des d'aquest entorn més proper, des dels municipis i sobretot prestar atenció quan veiem, doncs, abans ho deia, que l'estat anímic dels adolescents ha empitjorat des del 2015 i s'ha intensificat durant la pandèmia, sobretot entre les noies. Per una bona planificació de les polítiques municipals de salut pública és imprescindible disposar de dades fiables, de dades com les que ens proporciona doncs, aquesta enquesta, dades que ens permeten copsar quina és la realitat, que ens ajuden, com us deia abans, a aixecar aquesta mirada cap al futur, que ens donen pistes de com orientar, com dissenyar aquestes polítiques locals de salut. I, per tant, els resultats que avui us presentem
Segur que us poden ser útils per ajustar, per prioritzar aquestes diferents iniciatives en salut pública que esteu desenvolupant doncs, als vostres municipis, per dissenyar-ne de noves, evidentment, lògicament també amb la col·laboració doncs, cabdal de la societat civil local i de tots els actors implicats en la salut. I, per tant, us convidem a implicar-vos en aquest exercici d'extreure conclusions que us puguin servir per la vostra feina del dia a dia, que us puguin servir per la planificació, per fer accions en l'àmbit de la salut. I ara sí, ja acabar, però no voldria acabar sense posar de relleu que aquest llibre doncs, és el resultat d'un treball i d'un esforç col·lectiu que no hauria estat possible sense la implicació doncs, dels tècnics, de les tècniques, dels electes locals que aposteu, que treballeu en la promoció de la salut en els vostres pobles i en les vostres ciutats. També a l'agraïment als responsables docents dels instituts que s'hi han engrescat a participar-hi i han col·laborat. I, com no, dels nois i les noies de 15, 16 anys que han estat encastats amb el que, evidentment, els hi volem també donar el nostre agraïment. Sense ells no hagués estat possible tenir aquesta informació i no ens permetria doncs, planificar millor aquestes polítiques públiques. I l'agraïment també a tot l'equip tècnic de la Diputació que amb el seu coneixement doncs, impulsa dia a dia aquestes enquestes i deixeu doncs, que faci diguem, explícit aquest orgull no? que sentim de poder, en aquest cas, em toca a mi, doncs, estar al capdavant d'aquest equip a nivell doncs, tècnic. Moltíssimes gràcies i que tingueu una molt bona sessió. Segur que Lluís us aportarà moltíssima llum als resultats que hem tingut al llarg d'aquests anys. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Teresa. Perdoneu que abans amb les presses i els nervis no m'havia presentat. Soc l'Elisenda Noguera, que des de fa poc cap del Servei de Salut Pública. Amb alguns de vosaltres ja ens coneixem i espero que en els propers mesos ens anem coneixent amb la resta ben aviat. Només abans de passar la paraula al Lluís, recordo algunes indicacions tècniques pels que no hi éreu abans. Recordeu que teniu el micròfon apagat i us demanem que segueixi així fins al final de l'explicació, que serà quan obrirem el torn de preguntes. Ja ho heu vist, no? Que si no distorsiona una miqueta, si us plau, us agrairem que el mantingueu apagat. Si voleu fer comentaris, si voleu fer preguntes, us demanem que les feu, sisplau, a través del xat o bé formulant la pregunta o el comentari directament, que després el reproduirem, o si no, simplement demanant que voleu fer una intervenció. Vull fer un comentari, vull fer una pregunta i llavors en el torn de preguntes us donarem pas. Perquè pel que fa al torn de preguntes, només recordar que farem primer una tongada de tot el que és la intervenció més dels professionals o dels tècnics o dels electes municipals i després, en cas que hi hagués alguna pregunta més d'algun mitjà de comunicació, la donaríem, us la atendríem més al final. Val? Només recordar que estem gravant la sessió i que després la penjarem al web. I res més. Passo la paraula a en Lluís Camproví. En Lluís Camproví és tècnic de salut pública de la Diputació de Barcelona. Molts de vosaltres ja el coneixeu perquè treballa amb les enquestes de Quart d'ESO des dels inicis. Lluís, quan vulguis. Bon dia a tothom. M'alegra molt veure tantes cares conegudes, així que, bueno, amb una mica de pesar, però les hauré de minimitzar per començar a compartir la pantalla i els principals resultats a través de presentació. Val, crec que ho veieu bé. Va, en primer lloc, agrair a la Teresa la intervenció inicial perquè em facilita molt la feina perquè ha situat molt bé quines són les idees força i els principals titulars de l'enquesta, així que ja podré anar fent la feina més de detall, però és important no perdre la perspectiva i assenyalar quins són els grans components o les grans conclusions de les enquestes. Bé, com sabeu, avui presentarem els resultats, estan en format informe i, com s'ha dit, estaran disponibles en un llibrot que és gruixut i feixuc i amb moltes dades i amb totes les taules desglossades. I, per tant, avui una mica l'objectiu era fer els principals resultats que per tenir la imatge
de conjunt. Com sabeu, és un projecte el de les enquestes d'hàbits relacionats amb la salut a alumnes de quart d'ESO que vam iniciar el 2015, que, com s'ha dit, ha tingut molt bona acollida a molts dels municipis, a molts dels que esteu aquí esteu repetint onades i, per tant, senyal doncs, que us és una eina útil per la vostra acció i planificació en salut. A més, a ningú se li escapa que per nosaltres té, a part del servei als municipis, aquesta afegitó de la mirada agregada provincial que ens permet també veure i fer el diagnòstic pel conjunt de la província. Es fa les enquestes, com sabeu, a alumnes de quart d'ESO, no per capritx ni per arbitrarietat, sinó perquè es considera que és un moment important en la vida i en el desenvolupament dels i les joves. I, per tant, doncs, es considera que quart d'ESO, una mica, primer és el punt en què encara tot el grup d'alumnes comparteix espai, després ja es bifurquen les trajectòries personals i acadèmiques, i a més és un moment que comencen a cristal·litzar hàbits relacionats amb la salut, diguem, dels bons i dels no tan bons, i per tant doncs, permet capturar moltes dels elements que ens ocupen i ens preocupen en salut. Això no vol dir que on s'hagi d'intervenir, com sabeu, és a quart d'ESO, la intervenció ha de ser des de molt abans, però sí que ens permet tenir una bona fotografia de com estan els adolescents. La gràcia també de les enquestes és poder fer-les periòdicament, molts de vosaltres ja les esteu fent cada 2-3 anys, per anar fent una mica el seguiment i l'evolució de les principals tendències amb els indicadors. Molts ja coneixeu el qüestionari en profunditat, és un qüestionari bastant molt validat i bastant generalista amb les diferents qüestions que afecten a la salut dels i dels adolescents. Intentem mantenir les preguntes per poder fer aquesta evolució i les tenim organitzades amb els següents blocs, salut autopercebuda, estat anímic, oci, relacions interpersonals, consum de substàncies legals i il·legals, sexualitat, hàbits d'alimentació, relacions amb els companys i, a més, intentem tenir la flexibilitat i l'eina online ens la dona molt d'anar introduint elements emergents, no novedosos o d'emergència en salut pública que van apareixent i que necessitem capturar i tenir una mica les dades per poder fer la intervenció. Evidentment, en període pandèmic vam introduir qüestionari Covid i hem anat introduint alguns elements, els tenim aquí llistats a sota, que ens han semblat o que semblen elements emergents en la preocupació en salut pública. La pornografia, com mencionava la Teresa, el joc online, el descans, tot allò relacionat amb la pròpia vivència del cos, etc. Com sabeu, l'enquesta té una utilitat doble, sobretot pels ajuntaments, per fer aquesta foto, per fer aquest diagnòstic, per ajudar-vos als vostres plans sectorials relacionats amb la joventut, amb consums, amb esport, i també per veure les evolucions temporals, per anar veient si hi ha coses que van a millor, coses que cal prestar especial atenció. Però també saber una mica poder fer aquesta comparativa amb el conjunt de la província. No per assenyalar-nos, sinó per saber una mica amb quines coses un municipi pot necessitar un accent en la intervenció. L'informe que us presentem avui, que com deia està disponible i el podeu descarregar i el podeu llegir amb la profunditat que vulgueu, hem intentat fer l'anàlisi pel període pandèmic 2020-2022 amb totes les dades bastant desenvolupades i alhora que permeti fer la comparació amb l'evolució temporal. Hem situat dos períodes, 2015-2017 i 2018-2019, no? Per anar veient aquesta evolució temporal des dels inicis. Al llarg de la presentació anireu veient sobretot les dades desagregades o segmentades segons sexe i gènere, que ens pensem que és una de les variables més importants a tenir en compte, i en alguns ítems anem mencionant si hi ha alguna variació o alguna desigualtat segons nivell socioeconòmic de l'alumne i segons origen o estatus migratori, segons si són immigrants de primera generació, de segona o autòctons. No? Això ens permet també fer una mica la foto de conjunt. Insisteixo, sobretot amb aquesta mirada d'evolució temporal i de gènere sexe, sense oblidar el nivell socioeconòmic i l'origen, que són variables importants. Pel que fa a la metodologia, no m'hi entretindré, perquè penso que qui vulgui aprofundir-hi està molt explicat l'informe, però
per tranquil·litat de tothom, la mostra és sòlida, és representativa i està ben treballat en col·laboració amb el Servei d'Estadística Aplicada de l'Autònoma, totes les qüestions més metodològiques i d'anàlisi estadística. Comencem doncs els principals resultats. Hem intentat fer una o dues diapos per bloc temàtic per condensar els principals titulars de cada bloc. El primer que sempre es pregunta, en moltes de les enquestes relacionades amb hàbits de salut, és com els i les joves viuen la seva salut, com la perceben, perquè ens permet capturar, una sola pregunta, aspectes de salut física, aspectes de salut mental, d'autonomia, de dolor crònic, etc etc. I amb aquesta sola pregunta, el que podem veure, diguem, primer titular, és que els joves majoritàriament perceben que tenen una salut bona o molt bona, però atenció a les desigualtats en gènere. Les noies expressen molta pitjor salut que no pas els nois, i el que és més rellevant, com deia, en context pandèmic, és que aquesta desigualtat, aquest gap, ha augmentat al llarg de la pandèmia. Aquest gràfic d'aquí baix podeu veure, no?, l'augment dels i les joves que declaren un estat de salut regular o dolent o molt dolent. En els joves ha pujat del 10 al 15%, però en les noies el creixement ha sigut, diguem, gairebé de doblar-se, del 15% al 27% de les noies. Per tant, atenció amb aquest eixamplament de la desigualtat en la salut autopercebuda entre nois i noies. La qüestió cabdal de l'enquesta, i que ha travessat les preocupacions de tothom al llarg d'aquest període pandèmic, és l'estat anímic, el benestar emocional dels i les adolescents. Com era intuïble, al llarg de la pandèmia, aquest estat anímic s'ha empitjorat. I el que és més rellevant, s'ha accentuat l'empitjorament, perquè veníem ja del 2015 al període 2018-19 un cert empitjorament de l'estat anímic, però hi ha hagut una caiguda molt forta, com era previsible, amb el període pandèmic. I, com ens passava amb la salut autopercebuda, ha augmentat aquesta diferència entre nois i noies. Com veieu al gràfic de baix, que són els d'estat anímic positiu, únicament el 45% de les noies té un estat anímic positiu, mentre que gairebé 3 de cada 4 dels nois el presenta. Aquest estat anímic és un constructe estadístic validat que es fa a partir de diverses preguntes que té el qüestionari sobre si se senten nerviosos, desesperançats, cansats, avorrits, enfadats, preocupats pel futur, amb depressió. I a partir d'això, doncs, es fa un indicador resum, que és aquest estat anímic positiu o negatiu. I com veieu, amb les noies hi ha hagut una caiguda de 25 punts percentuals, cosa no menor. A més, val la pena també, no ho grafiquem aquí, però val la pena també assenyalar que pels diferents components que us deia, si se senten tristos, cansats, desesperançats, nerviosos, en període pandèmic respecte als anteriors s'han doblat els i les joves que consideren que sempre o gairebé sempre es trobaven en aquesta situació d'estrès emocional. Per tant, atenció amb aquells que viuen sempre o gairebé sempre en una situació d'angoixa, de tristesa, de desesperança cap al futur. Si passem a accidents i mobilitat, accidents entesos en un sentit ampli, qualsevol cosa que hagi requerit atenció mèdica, la notícia, aquesta potser positiva, és que hi ha hagut un cert decreixement dels i les joves que tenen algun accident al llarg de l'últim any. I en quant a mobilitat, no hem fet grans anàlisis perquè la mobilitat de cada municipi és molt idiosincràtica, però sí que ens interessava sobretot la bicicleta, el component de salut i de mobilitat activa que té. I aquí constatar que, malgrat molts esforços de molts ajuntaments en incentivar l'ús de la bicicleta en els municipis i en els joves, en agregat veiem una reducció de l'ús de la bicicleta. I a ningú se li escapa una diferència abismal entre l'ús entre nois i noies d'aquesta bicicleta. Gairebé el 8 de cada 10 noies mai o gairebé mai fa servir la bicicleta. Pel que fa al patinet, el patinet elèctric, preocupació emergent que ha aparegut en salut pública, com a dada, al voltant del 15% els fa servir sempre o gairebé sempre.
tant, és un element a incorporar les preocupacions en salut, en mobilitat, i també, doncs, com era intuïble, una desigualtat entre nois i noies important. 20% de nois, únicament 11% de noies. Pel que fa a tota la vivència del pes, la percepció, l'agradament amb el cos, com sabeu, preguntem, diguem, una mica desdoblat. El gràfic de l'esquerra capturem l'objectiu, que és l'índex de massa corporal, el pes respecte a la talla, i el gràfic de la dreta la percepció subjectiva del propi pes. I què observem? Aquest efecte paradoxal per segons gènere. Les noies presenten un normopès adequat a el que és normatiu segons homes, més que els nois, 7 de cada 10 noies presenten normopès i menys obesitats i sobrepesos que no pas els nois. Però, en canvi, quan ja és sobre la percepció subjectiva, moltes més noies que nois, gràfic de la dreta, perceben que tenen un pes superior al que haurien de tenir. 4 de cada 10 noies, mentre que en els nois és únicament el 26%. Important també la mirada segons, com deia, segons nivell socioeconòmic i segons origen, perquè aquí també, com ja ens passava amb la salut autopercebuda i amb l'estat anímic, a major nivell socioeconòmic i a major ser d'origen autòcton, a major indicador saludable. Com abans, doncs, amb salut autopercebuda i amb estat anímic, amb millor, amb més nivells socioeconòmics i autòctons, i en aquest cas, tant amb normopès com amb percepció de pes correcte, més en cas de nivell socioeconòmic elevat o de ser d'origen autòcton. Si ja passem a l'alimentació, per l'alimentació preguntàvem pels consums dels diferents grups alimentaris, tant els saludables com els de risc, i a partir d'aquí es fa un indicador agregat, que és l'adherència a la dieta mediterrània, és un indicador validat que permet tenir una xifra de conjunt per veure una mica com és aquesta alimentació saludable. I aquí hi ha algun titular a tenir present. Ha baixat amb l'adherència a la dieta mediterrània, per tant, hi ha hagut un empitjorament des del període 2015-17 amb el que és una alimentació saludable en els nois, i atenció també altre cop a la diferència segons o desigualtat segons gènere. Les noies, menor adherència a la dieta mediterrània o a una alimentació saludable que els nois. Com era intuïble, també es pot veure les desigualtats segons nivell socioeconòmic i segons origen. El que fa a l'esmorzar, que en aquesta franja d'edat, com sabeu, es considera un àpat fonamental per encarar el dia nutricionalment, amb energia i en preparació, preguntant per quan esmorzen abans de sortir de casa, independentment de que esmorzin a l'institut o a l'escola. I aquí observem una certa tendència de creixent amb els i les joves, els i les adolescents que esmorzen cada dia abans de sortir de casa. Com veieu, més els nois que les noies esmorzen abans de sortir de casa, però en ambdós casos hi ha hagut un cert decreixement. 7 de cada 10 nois esmorzen abans de sortir de casa i 6 de cada 10 noies esmorza abans de sortir de casa. Altre cop, aquesta diferència segons gènere, i és una diferència també o una desigualtat molt marcada segons nivell socioeconòmic, i on, altre cop, els joves autòctons esmorzen molt més abans de sortir de casa que els immigrants de primera generació o de segona generació. Sobre les dietes, sobre si fan dieta o no, independentment de si està vinculada a aconsellament mèdic o no, observem un cert estancament al llarg dels tres períodes, llavors a veure si han fet dieta per aprimar-se, independentment de si hi ha aconsellament mèdic de per mig. Altre cop, però, la diferència entre nois i noies, 4 de cada 10 noies ha fet o està fent alguna dieta per aprimar-se. Aquí, altre cop, el fenomen invers en nivell socioeconòmic, més dieta a menys nivell socioeconòmic i més dieta en població migrada que no pas en població autòctona. Sobre els hàbits d'alimentació, ja vaig acabar en aquest bloc,
preguntàvem per tots els grups d'aliments i per tots els components, però ens semblava interessant destacar les begudes energètiques per aquest component emergent de preocupació en salut que té. I aquí sí que situar una mica un fenomen, que és que més o menys els percentatges estan estabilitzats al llarg del temps, al voltant d'un 5% en consumeix diàriament i un 30% d'adolescents setmanalment. Però sí que ens hem trobat un fenomen que, mentre que en els nois està estabilitzat aquestes freqüències de consum, en les noies ha augmentat bastant aquest, com podeu veure, del 3 al, una mica, sobretot amb els percentatges de setmanal, del 14, perdoneu, al 25%, aquests consums de begudes energètiques en setmanal. Per tant, les noies com una equiparació a l'alça en el consum de begudes energètiques. I altre cop, en aquest cas, respecte a nivell socioeconòmic i a origen, major consum a menor nivell socioeconòmic i major consum en població autòctona. Tot i que en algun subgrup d'immigrants de primera generació també trobem un alt consum de begudes energètiques. Pel que fa a l'esport, a l'activitat física, preguntàvem desdoblat, per una banda l'esport, entès com allò que els feia suar, i per l'altra l'activitat física, com aquell exercici més moderat i més suau. I veiem, com podeu veure, gràfiques planíssimes, tendències molt estables al llarg del temps. En el cas de l'esport, practiquen 3 de cada 4 nois i una diferència, una desigualtat molt marcada respecte a les noies, que només la meitat de les noies practica esport en aquesta franja d'edat. Canvien l'activitat física, el sortir a passejar, a caminar, una excursió. Les freqüències s'inverteixen. I més les noies que no pas els nois practiquen activitat física. Altre cop, també, en el cas de l'esport, com en molts hàbits salutogènics, hi ha més pràctica esportiva a major nivell socioeconòmic de l'alumne i en població autòctona. Amb el focus posat en l'oci nocturn, que evidentment en context pandèmic s'ha vist afectat i restringit, el que sí que hem observat bastant, era lògic, les pròpies restriccions, és que ha disminuït l'oci nocturn, sobretot amb els nois i les noies que declaren no haver sortit mai de nit, amb aquesta franja de 15 a 16 anys, gairebé el 40% diu que no ha sortit mai de nit. També ho veiem, tot i que no està graficat, amb l'hora de tornada a casa, que ha anat augmentant els i les adolescents que tornen en hores més al voltant de mitjanit i no tant de matinada. Oci nocturn també molt vinculat a nivell socioeconòmic i molt vinculat a població autòctona. Com es deia al principi, també preguntant per en aquest bloc d'oci, per l'ús excessiu d'internet, de pantalles, nosaltres ho preguntàvem en el sentit de que no del consum propi, perquè això és evident que és una realitat més que estesa, sinó aquell ús d'internet o de xarxes que fa que es renunciïn a altres activitats importants i necessàries. I aquí sí que observem, tant en nois com en noies, gairebé un doblatge d'aquest ús excessiu d'internet des del primer període ara a l'actualitat. El 40% de nois i noies podem considerar que fa un ús excessiu d'internet. Respecte a aquest oci més vinculat a pantalles, vam introduir recentment en aquest últim període tot el paquet de joc online, apostes, monetitzat, i aquí atenció perquè ens surten, ja hem tingut alguna alerta en altres territoris, com una preocupació emergent. Sobretot en el cas dels nois, al voltant del 10-15% ha jugat online, apostes esportives, i al voltant d'un 10% ha anat a alguna casa d'apostes presencials. Per tant, aquest oci vinculat a apostes, a joc monetitzat, atenció perquè és una pràctica emergent. I en quant a oci, no ho hem graficat aquí, però és important també assenyalar aquesta preocupació molt extensa sobre el botellot que ha aparegut en l'hàbit en el període pandèmic. Abans del període pandèmic, al voltant del 10% de nois i noies ho practicava com una de les seves activitats habituals d'oci de cap de setmana, autodeclarat. En període pandèmic aquest percentatge ha augmentat al 15%, 18% en el cas de les noies. Per tant, a tenir present aquest oci vinculat al consum d'alcohol, al botellot.
Quant a descans, que també és una preocupació emergent, no ho preguntàvem en els anteriors períodes i, per tant, no podem mostrar l'evolució temporal, sí que ens semblava important segmentar-ho per nois i noies. I aquí, atenció a la desigualtat, com sabeu, en aquesta franja d'edat, els descansos, les hores de dormir són molt importants, les recomanacions sanitàries marquen al voltant de 8 per aquesta franja d'edat, però bé, sembla gairebé una quimera veient les dades disponibles. Però sí que volíem marcar amb aquests casos més extrems de poc descans. El 27% de les noies dormen 6 hores i mitja o menys diàriament. Altre cop, si ho mirem segons nivell socioeconòmic i segons origen, hi ha més descans a major nivell socioeconòmic de l'alumne i a origen autòcton. Si ja passem al bloc de substàncies, de consums, siguin legals i il·legals, aquí potser el gran titular seria que, en general, anem veient al llarg dels tres períodes una evolució a la baixa, una tendència creixent en els consums. En aquest sentit, en el sentit dels consums, com anem veient també en altres contextos, en el context català i altres mostres que es fan a altres territoris, és una tendència compartida en els i les adolescents aquesta disminució dels consums. En el cas del tabac podem veure una disminució molt notable en els percentatges que l'han provat alguna vegada, el tabac. Al voltant del 45% l'havia provat alguna vegada en el període 2015-2017 i ara estem al voltant del 30%, perquè és una caiguda molt significativa. I segueix havent la desigualtat segons gènere. El 36% de les noies l'ha provat, el 24% dels nois. Atenció, però, que d'aquests percentatges que l'han provat alguna vegada, seguim estabilitzats en què el 45% d'aquests que l'han provat alguna vegada mantenen o consoliden l'hàbit. Aquí, amb la consolidació de l'hàbit, no hem detectat reduccions. I pel que fa a la intensitat de consum entre els i les que consumeixen en l'actualitat tabac, atenció, perquè sí que veiem com una intensificació, tant amb el número de cigarretes diàries com amb el número de dies que fumen. Com una certa polarització, hi ha menys joves que fumen, però els que fumen, fumen amb més intensitat. Com passa amb tots els consums, segurament per accés econòmic o per disponibilitat econòmic, que hi ha més consum a major nivell socioeconòmic i hi ha més consum de tabac en població autòctona. Per aquelles pràctiques que estem intentant impulsar des de molts àmbits de deshabituació, de reducció de consum tabàquic, atenció a la dada del gràfic de baix a la dreta. Detectem que, respecte a anteriors períodes, hi ha menys voluntat i èxit en l'hàbit, en el deixar o en el reduir el consum de tabac. Per tant, totes aquelles accions destinades a minimitzar el consum o a facilitar que joves que han començat a fumar deixin l'hàbit, requeriran segurament d'una intensificació. Pel que fa a l'alcohol, el preguntàvem amb dues vessants, però una banda si hem provat alguna vegada l'alcohol, que és el gràfic que teniu a dalt, i aquí sí que observem una certa moderada caiguda, un cert decreixement en l'haver provat alguna vegada l'alcohol, amb una petita diferència entre nois i noies. Seguim al voltant dels 2/3 d'adolescents l'han provat alguna vegada. I després, sobretot, preguntàvem pels consums de risc, que entenem dos patrons de consum de risc. Un és el binge drinking, que és aquest consum en un interval curt de temps de 4 o més consumicions, i l'altre són les borratxeres. Atenció a les xifres, perquè tot i que no hi ha una gran variació en el temps, seguim parlant de percentatges bastant rellevants i significatius. Al voltant de, com veieu, 40-50% s'han emborratxat alguna vegada i també al voltant dels 30-40 han practicat binge drinking. Pel que fa a les percepcions de consum de risc, no ho grafiquem aquí, però important d'assenyalar, nosaltres preguntem quina consideració tenen respecte al consum de l'alcohol, si consideren que fan les festes més divertides, que els provoca violència, elements en positiu i en negatiu, i a partir d'aquí fem un índex agregat sobre la seva percepció de consum de risc. La notícia o la qüestió de preocupació és que les opinions relativitzadores del risc, és a dir,
contemporitzadores amb el consum d'alcohol han augmentat al llarg dels tres períodes. Per tant, una certa sensació com de relaxament de la percepció del risc respecte a l'alcohol. Pel que fa al cànnabis, segurament és conegut i passa també en altres entorns, observar una caiguda molt sostinguda dels consums. Veníem d'una dècada dels 2010 on havia fet pic el consum de cànnabis en adolescents i ja anem observant des del 2015 una caiguda. Com podeu veure el gràfic de baix a l'esquerra, s'ha reduït a la meitat els i les adolescents que han provat cànnabis alguna vegada. Hem passat del 36% al 18%. Una caiguda molt notable, important. Ara una mica més les noies han provat el cànnabis una mica més que els nois, però també en percentatges bastant propers. Bona notícia també, augmenta la percepció del risc, de la consideració que el cànnabis és molt perillós al llarg dels períodes. I diguem, el titular no tan positiu és que, tot i que segueix la percepció estabilitzada sobre la seva accessibilitat, si en volguessin aconseguir, el podrien aconseguir, estem parlant encara de percentatges molt alts de joves que, si volen aconseguir, creuen que el podrien aconseguir fàcilment, al voltant del 55%. Respecte a la desigualtat segons gènere i segons nivell socioeconòmic i segons autòcton, aquí assenyalar que sí que hi ha més consum de cànnabis en autòctons, però que no observem diferències segons nivell socioeconòmic. Per tant, aquí la classe social o el nivell socioeconòmic no és un marcador o és una variable important en el consum de cànnabis. Pel que fa a tranquil·litzants, sense recepta mèdica, observem, tot i que podíem intuir que en el període pandèmic trobaríem un pic, però no ha sigut així, observem una certa estabilització en el consum. Potser ha augmentat una miqueta, però no molt rellevant. Com veieu, gràfics bastant plans, el de baix a l'esquerra, i on les noies doblen el consum de tranquil·litzants respecte als nois. Al voltant del 10% ha provat alguna vegada tranquil·litzants de noies sense recepta mèdica, mentre que només ha sigut el 5% dels nois. La bona notícia també amb aquest element de percepció del risc és que augmenta la consciència de que són molt perillosos els tranquil·litzants sense recepta mèdica. Si ja passem a sexualitat, el primer que preguntàvem és... tenim un qüestionari molt... una prèvia, disculpeu. Tenim un qüestionari, com sabeu, molt, molt orientat a l'element de la sexualitat amb penetració pel component més d'ITS i embarassos, sabent que la sexualitat és quelcom molt més ampli, però ens interessa posar el focus en la part més sanitària, biomèdica. Tant, el primer que els hi preguntàvem és si hem mantingut relacions sexuals amb penetració. Ja observeu el gràfic de dalt a l'esquerra que ha decaigut una mica els i les joves que han mantingut relacions sexuals amb penetració. Estem al voltant del 18%. A aquest percentatge li heu de sumar un 8% que declaren haver tingut relacions sexuals sense penetració, pètings, etc. Per tant, a partir d'aquest percentatge, el 18%, és d'on fem la resta de preguntes vinculades a ITS, embarassos, ús del preservatiu. Què observem aquí, com deia la Teresa? Atenció amb el nou ús de mètodes de protecció, de mètodes de barrera. D'aquest univers, d'aquesta població que no ha fet que ha mantingut alguna relació sexual amb penetració, al voltant del 14-15% en alguna de les seves relacions sexuals amb penetració no ha fet servir cap mètode i el 17% ha tingut o ha usat mètodes que es consideren insegurs, o pràctiques, diguem, llegendes urbanes o mètodes no efectius ni per protecció ni per anticoncepció. Per tant, percentatges que requereixen atenció. Com es deia, també important, i és un element que hem incorporat en aquest últim període pandèmic, que començàvem a preguntar sobre l'aprenentatge de la sexualitat, han començat a sonar en el darrer període moltes alarmes respecte a la pornografia, el seu consum normalitzat i el seu ús, inclús, com es deia abans, la Teresa, com a font d'aprenentatge en sexualitat. En el gràfic podeu veure, no, el que podríem titular com les noies aprenen més sobre sexualitat a través de les persones, del que els hi transmeten persones, siguin d'iguals, del grup d'amics, però també amb autoritats, família, instituts, mentre que els nois
tenen un aprenentatge molt més basat en l'entorn virtual. I en particular també com a element de preocupació extra amb la pornografia. Pel que fa als consums de pornografia, situa la magnitud de la qüestió, gairebé 8 de cada 10 nois ha consumit alguna vegada pornografia i 4 de cada 10 noies ha consumit alguna vegada pornografia. Com veieu el gràfic marcat amb l'el·lipse, el 36% considera la pornografia com a font d'aprenentatge. Pel que fa als assetjaments de tot tipus, diguem, escolar, però també els maltractaments físics, psicològics i sexuals fora de l'entorn escolar, veiem en general que pel que fa als assetjaments de l'entorn escolar, una estabilització en el temps, al voltant del 8,5% és víctima d'assetjament escolar, vinculat a immigració de primera generació, més que no pas en autòctons o immigració de segona generació, i no observem moltes diferències pel que fa a ser víctima de maltractament físic fora de l'entorn escolar. Un cert creixement en el temps, però sense desigualtat entre nois i noies. Pel que fa a ser víctimes d'assetjament sexual, el gràfic de baix a l'esquerra, ho preguntem en un sentit ampli, per tant, qualsevol actitud amb contingut sexual no volguda. I aquí sí que observem un fenomen que és d'interès, que entre el primer i el segon període va créixer, va doblar del 20% de noies al 40% de noies que es declaraven víctimes d'assetjament sexual, i ara s'ha estabilitzat en el cas de les noies, al voltant, com deia, del 40%. En entorn de xarxes socials, aquest assetjament sexual, el 17% n'ha sigut víctima. I pel que fa al maltractament psicològic, observem també un creixement superior en noies que no pas en nois. Al voltant de la meitat de les noies s'ha sentit maltractada psicològicament en l'entorn presencial i al voltant d'un 16% en l'entorn virtual. Aquesta pregunta a nivell agregat segurament no té molt interès, perquè els preguntàvem als joves i les joves sobre com valoraven alguns components, alguns determinants de la salut de l'entorn, de la salut local, però amb mirada agregada, evidentment, per finura, perquè agrega municipis molt, molt diversos. Dit això, sí que en general les valoracions són molt estables al llarg del temps i sense canvis significatius entre nois i noies, i com us podíeu imaginar, vinculades també al nivell socioeconòmic de l'alumne, però que és un indicador indirecte del municipi. I finalment els hi preguntàvem, amb aquest interès de veure com els hi podem fer una informació sobre aspectes relacionats amb la salut de forma atractiva i agradable per ells, si tenien interès en rebre informació sobre diferents temes relacionats amb la salut. Els hi llistàvem alguns, sobre sexualitat, sobre violència de gènere, sobre alimentació, sobre bullying, sobre substàncies, etcètera, etcètera. El titular en general és que es percep un cert esgotament en la voluntat de rebre informació, per tant, això segurament ens ha de portar entre tots i totes a pensar nous formats. Ja se n'estan practicant alguns, més interactius, més d'igual a igual, per transmetre una informació i una comunicació atractiva pels i les adolescents, però, com deia, un cert esgotament. Aquí els i les joves que es consideren prou informats, com veieu graficat, són percentatges molt rellevants. Com sempre ens passa, molt més als nois, que ja es declaren que ja ho saben tot, que no pas les noies. Les noies declaren en molts dels temes, tot i que estancament a la baixa respecte al 2018-19, les noies declaren més interès. I finalment, respecte al bloc Covid, són preguntes que evidentment no tenen comparació amb els anteriors períodes, hem fet unes preguntes més vinculades a la vivència anímica i després doncs, a les sorties de futur. Sobre l'impacte anímic, que com dèiem és un component molt fort segurament de l'impacte emocional del conjunt dels adolescents, atenció a les xifres, com veieu, i les diferències entre nois i noies. Com se senten respecte abans de la pandèmia? Entre la meitat i dos terços de les noies se senten angoixades respecte al futur, amb més ansietat, amb més dificultats per concentrar-se, etc etc. Percentatges molt més preocupants. I
respecte al que s'ha conegut, no? Com la resiliència, que és el gràfic de la dreta, l'adaptació als canvis, també observem que amb les noies més dificultat d'adaptació als canvis. Quan fem la mirada del conjunt dels indicadors de Covid, segons sexe, segons gènere, hem observat un fenomen curiós que pensem que val la pena destacar. Eh? Com veiem aquí, les noies, una pitjor resiliència i un major impacte en lo emocional, en lo anímic, però alhora les noies una major consciència del risc de la infecció, de ser infectades i de ser infectadores, per tant, major consciència o major voluntat de prevenció i major adherència a les noies, que no pas als nois, a les mesures que en el seu moment es recomanaven per part de les autoritats sanitàries. Sobre l'impacte de la pandèmia, el context, en diferents hàbits de consum, hem observat, més enllà de les xifres, que potser aquí costa una mica de llegir, com una certa polarització en els consums. En aquells joves que ja bevien alcohol, que practicaven exercici, que fumaven o que usaven pantalles, entre aquells joves que ja ho feien, el consum ha anat a més, mentre que no observem una major intensificació dels hàbits o una iniciació en l'hàbit entre aquells joves que no consumien. Per tant, una certa polarització i una certa preocupació, sobretot amb consums, entre aquells joves que ja consumien abans de la pandèmia, doncs, com s'ha intensificat l'hàbit. I finalment, una qüestió que segurament que de cara al futur requerirà major atenció i que ja, doncs, ja requereix monitoratge per part de les autoritats sanitàries, la qüestió de la Covid persistent. Tota aquesta sintomatologia cronificant, vinculada a una infecció, que després de la fase aguda doncs, segueixen els i les adolescents arrossegant problemes de salut, vinculats a la dificultat de concentrar-se, de respirar, de practicar les activitats habituals amb normalitat, dificultats organolèptiques, etc. Tot això que ja és conegut, diguem, amb el paraigües de Covid persistent, ho vam introduir en l'últim curs, en el curs de 2021-2022 com a pregunta, tal com la teniu indicada aquí, i per situar la magnitud, que pensem que és important per començar a fer un diagnòstic i un abordatge sobre la qüestió, dels 4.500 joves enquestats, el 31% ens deia que van passar la Covid, confirmat amb test. Aquest percentatge del 31% tampoc li feu massa cas, perquè, com és lògic, doncs, evoluciona a l'alça amb el temps, però el que sí que hem observat és bastant estable que dels que s'han infectat de Covid i confirmat amb test, el 13,4%, xifra molt coincident amb el que diu la literatura, del 10-15%, mantenen sintomatologia Covid persistent, és a dir, alguna dificultat o símptoma passada la fase. Per tant, atenció amb aquest fenomen que segurament requerirà d'atencions futures. I finalment, i això ja queda fora de l'informe de resultats del 22, però sí que ens semblava important donar alguna primícia de les coses que hem incorporat en el qüestionari en el curs 2022-2023. Aquestes dades, diguem, són inèdites, per tant, és una exclusiva, no està a l'informe, però pensem que valen la pena destacar. Com dèiem a l'inici, hem introduït quatre elements sobre la satisfacció i l'agradament amb el propi cos, sobre pensaments suïcides, sobre l'interès en rebre informació amb benestar emocional i sobre, bueno, una actualització amb el que dèiem de Covid persistent. Atenció aquí, sobretot amb les desigualtats importants segons sexe, segons gènere. A la pròpia satisfacció amb el propi cos, el 28%, gairebé el 30% de les noies se senten insatisfetes amb el seu propi cos, únicament el 4% dels nois. Sobre els pensaments suïcides, que creiem que ha començat a aparèixer en la literatura i en els mitjans públics, però que és quelcom amb una certa magnitud soterrada, val la pena posar-hi magnituds. Nosaltres ho preguntàvem de la forma validada, que també ho pregunta la Generalitat, sobre si han tingut alguna vegada pensaments relacionats amb morir-se o a dormir-se i no tornar a despertar-se. És la forma suau de preguntar al respecte. I com veieu, el 23% alguna vegada havia tingut aquests pensaments i l'11%
amb una certa freqüència o gairebé diàriament. Aquests percentatges, que són la mitjana entre nois i noies, amaguen una enorme desigualtat. I potser val la pena de situar-ho. En el cas de que hi pensen amb certa freqüència diàriament, que és aquest 11,9%, això vol dir que és el 4% de nois, però el 18% de noies. Gairebé 2 de cada 10 noies pensen amb molta freqüència al voltant de la idea de suïcidar-se. I amb alguna freqüència, pensar-hi de tant en tant, aquest 23% que teniu aquí indicat, correspon a un 15% dels nois, però a un 30%, 3 de cada 10 noies que pensa amb la idea del suïcidi amb una certa freqüència. El tercer ítem, que és aquest interès en rebre informació sobre qüestions de benestar emocional, la xifra quadra amb el que intuïem, molt més les noies declaren un cert interès en què se'ls faciliti informació, assessorament, ajuda en matèria d'informació de benestar emocional. Per tant, aquí és un gap que s'està començant a omplir, però que val la pena atendre. I fins aquí serien una mica els resultats, a mode de titulars, que és molt difícil. La Teresa ha fet els 3 titulars, jo penso que molt bé, però bé, si més enllà de les xifres, potser algunes idees importants. Atenció amb el malestar emocional. La pandèmia l'ha accelerat, ja veníem d'abans, però l'ha accelerat i l'ha agreujat en el cas de les noies en particular. Sembla, sense baixar la guàrdia, que anem observant amb el consum de substàncies legals i il·legals una certa i sostinguda reducció dels consums. Amb el bloc d'oci, atenció, perquè se'ns disparen tots, és a dir, se'ns dispara l'esport com a pràctica d'oci, però també se'ns disparen l'oci vinculats a pantalles i l'oci vinculats a alcohol i nit. Pel que fa al capítol de sexualitat, en general, indicadors bastant estables, però atenció amb la certa reducció de les opinions respecte al benefici del preservatiu. Val la pena tenir-ho present, perquè després això implica capacitacions i ús del preservatiu. I com hem anat veient al llarg de tota la presentació, no podem que la mitja o la mitjana dels resultats no ens faci perdre la mirada de desigualtats segons gènere, segons sexe. Desigualtats molt marcades entre nois i noies amb la majoria d'indicadors, en particular amb l'estat anímic, però amb la majoria d'indicadors. I finalment, tot i que no ho grafiquem aquí perquè potser és prematur i no voldríem donar una xifra que després quedi fixada i no sigui del tot fiable, però sí que hem començat a observar aquest curs, el 2022-2023, amb els municipis que portem enquestats, que ja portem una mostra del voltant de 1.000, per tant ja és una mostra sòlida, un cert repunt amb l'estat anímic. Veníem d'una preocupació el curs passat, no? Si tot aquest impacte en l'estat anímic i en el benestar emocional havia vingut per quedar-se, o era, diguem, més conjuntural, vinculat a la pandèmia, i per tant doncs, que la resiliència dels i les adolescents faria estabilitzar. Sembla, i amb totes les precaucions de l'afirmació, sembla que observem un cert repunt a l'alça en l'estat anímic dels i les joves. Per tant, doncs, potser aquests indicadors tan negatius d'estat anímic emocional podem observar un punt d'evolució en positiu. Insisteixo, no m'agafeu aquest titular perquè és encara prematur de dir, però és quelcom que anem seguint amb cert optimisme. Com sabeu, els municipis que encara no l'esteu fent es pot demanar aquí el recurs, que pensem que val la pena remarcar-ho, perquè ells que encara no ho estigueu fent, i a la web teniu tota la informació detallada i disponible l'informe més desglossat i amb tots els gràfics i taules per estudiar a profunditat. Finalment, com ha fet la Teresa al principi, perquè penso que al final és el més important, no? Perquè això no és una feina individual de meva o de l'Oliver Valero, que és qui des del Servei d'Estadística Aplicada ha fet el gruix de la feina de finura estadística, val la pena agrair a tothom que ha fet possible, que al final és qui ha passat per l'enquesta, que és l'alumnat, el personal docent, el personal municipal, polític i tècnic, i també el personal de la Diputació, la Sònia, la Xènia, el César, molta gent que ens ha fet l'Ester, que ens ha fet viable el fer l'enquesta. Doncs jo, si us sembla, ho deixaria aquí a la vostra disposició, insistint que això, que l'informe està tot allò que vulgueu aprofundir, que
per la premura del temps, doncs aquí no hem desenvolupat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Gràcies per la capacitat de síntesi, perquè, com bé has dit, al llibre hi ha molta informació, hi ha moltes dades, i penso que això que ens l'has fet una mica més digerible, la veritat és que se t'agraeix molt. Em sembla que has estat molt clar. Tenim algunes preguntes en el xat. Si et sembla, te les vaig formulant. N'hi ha algunes que van més a la qüestió més de la metodologia i de la representativitat de les enquestes. Altres van més en el procediment de com demanar-les, que això us intentem respondre a través del xat, i algunes altres que van a insistir una mica més en algun dels apartats, en algun dels punts. Val? Si vols, te les vaig formulant i tu mateix em vas responent. Comencem amb la Mònica Mas, de la Palma de Cervelló. La Mònica ens feia una consulta més de caire estadístic, Lluís. Val? Ens preguntava fins a quin punt garantim que la mostra sigui representativa. En aquí ja hem aclarit, em sembla que ho hem aclarit a través del xat, però si no, us insisteixo, que no és... És una enquesta que fem a petició dels municipis, és a dir, aquells municipis que ens ho demanen, fem les enquestes en el seu ajuntament. Val? Però ens demana una mica això. Com validem que les mostres, entenc que dins dels ajuntaments, siguin representatives, si tenim en compte la disparitat de municipis, no és el mateix un municipi petit que un municipi gran. Si li vols contestar a la Mònica. Si voleu, també ho podem fer després agregat, la conjunt de preguntes, però metodològicament podeu estar tranquils perquè és sòlid l'anàlisi i és representatiu. El punt de partida sí que és cert que és a partir de a petició dels municipis que ens ho demanen, però evidentment després fem la comprovació del conjunt d'enquestes que tenim, doncs, de si és representatiu del conjunt de la província. Sense allargar-me en qüestions metodològiques, és representatiu del conjunt de la província i ho mirem amb diferents elements, per la distribució comarcal d'aquestes enquestes, per la distribució segons àrea del municipi, si són municipis d'interior, més d'àmbit metropolità o més d'àmbit litoral, i finalment, pel que preguntava específicament la Mònica, pel tamany del municipi. Llavors fem una segmentació per mirar si correspon a la realitat, per trams, 5.000, de 5.000 a 20.000, i més de 20.000 i més de 50.000. I correspon, és fidedigna, és representatiu de la província. Dit això, sí que és veritat, per tant, del conjunt de la província és representatiu, cap limitació al respecte. Dit això, sí que és veritat que pels municipis molt petits no hi arribem tant amb l'eina. I, per tant, els municipis molt petits, vull dir, menys de 2.000, com que no hi arribem tant, poden tenir alguna particularitat que no capturem. Però a disposar d'aquells municipis més petits que vulguin passar l'eina, no posem limitació en el tamany dels municipis, però sí que la seva especificitat aquí no la podem capturar. Val. Tenim una pregunta específica de l'Elisabet Puigdollers. Si, Elisabet, si la vols formular tu directament, obre't el micro, si no la formulo jo, sí, com tu vulguis. Sí, sí. Era respecte quan parlaves del tabac. Era respecte sobre altres formes, diguem, tipus vàper o xixes, o que em sembla que també es preguntava o ara no n'estic segura. És una pregunta molt rellevant. No es pregunta específicament i, de fet, ho tenim, deixeu-m'ho dir així amb cordial, ho tenim apuntat a la llista d'elements a incorporar al curs 23-24. Ja sembla molt evident que la realitat del vapeig i dels electrònics és quelcom molt, molt extès i que ara no capturàvem del tot. No ho preguntem i no ho capturem. Sí, també havia deixat una altra pregunta, però és perquè no he set prou ràpida com per agafar-la, que era sobre el percentatge de noies que pensen freqüentment en temes d'aquests, de morir-se, de desaparèixer, que no he set prou ràpida per anotar-ho. Bueno, Elisabet, crec que ni tu ni ningú, perquè ho he dit així telegràficament i no estava apuntat a la diapositiva. Bé, són resultats que, diguem, que sí. Bueno, no formen part del bloc de l'informe i, per tant, tampoc no m'hi volia entretenir. Però, resumidament,
com ho preguntem? Que, és, que han tingut pensaments relacionats amb el suïcidi, amb, amb no morir, amb morir-se o no despertar. Freqüentment, que és, vol dir habitualment o gairebé cada dia, és el 18% de les noies, el 4% dels nois. Perfecte, és que just estem muntant una jornada sobre suïcidi i m'ha semblat també molt, molt oportuna la, la dada. Merci. Si us sembla, estirem també el tema del suïcidi perquè hi ha un parell de preguntes més relacionades amb aquest aspecte. Per una banda, Lluís, la Vanessa Bat de la Diputació ens pregunta si tenim indicadors que relacionin pensaments suïcides amb d'altres, com ara el maltractament a la infància. I també, per altra banda, la Sònia de Palafolls ens pregunta si tenim algun recurs per a les famílies sobre aquest tipus de pensaments suïcides. Val? Aquí, aprofito aquesta, ja la responc jo, si no et sap greu, tenim els tallers d'educació per la salut, hi ha tallers que treballen el tema del benestar emocional, alguns van dirigits específicament a alumnes d'ESO, però també hi ha el de tenim un adolescent a casa que es treballen, evidentment, molts temes, però on també s'apunta és aquest. Recordeu que és un recurs que oferim als ajuntaments, als municipis de menys de 20.000 habitants. Sobre si, Lluís, el que et deia, ens pregunten també si relacionem dades de pensaments suïcides amb alguna altra variable. No ho fem, a més perquè és un element que hem incorporat aquest, aquest curs i, per tant, doncs, encara no l'estem fent, analitzant segons la resta de variables a fons, ho haurem d'explorar. No podrem explorar, de moment, sobre l'ítem que preguntaves respecte a les causes o als orígens més d'antecedents personals, perquè no ho preguntem. La meva opinió particular, no sé si té molta importància ara aquí, és que posar massa el focus en això s'escapa una mica amb una enquesta generalista, però podem mirar-ho de veure com es pregunta. El que sí que fem, i que ja tenim una mica fet, és mirar-ho segons les principals variables sociodemogràfiques, segons sexe, gènere, com dèiem, segons titularitat del centre, segons origen, segons nivell socioeconòmic. I aquí una mica, insisteixo, això són dades només del que portem d'aquest curs, per tant, doncs, amb una certa prudència, com deia, pensament ens apareix molt per segons nivell socioeconòmic, a menys nivell socioeconòmic més pensament suïcida, i també observem respecte al lloc d'origen una certa estabilitat. No observem un fenomen molt marcat. Potser com a nota positiva en aquest sentit és que la població immigrant de primera generació té menys freqüència d'aquests pensaments recurrents suïcides que autòctons i immigrants de primera generació. Potser és una cosa que podria ser resultat contraintuïtiu. Però a el que preguntaves, només ho mirem segons variables sociodemogràfiques i encara no ho hem quadrat amb altres components de l'enquesta. És quelcom a fer, efectivament. Vale, en aquest sentit també aprofito i només apunto que estem treballant en un curs de formació pels tècnics municipals sobre benestar emocional, com treballar el benestar emocional en els adolescents. I, per tant, també això sí que és un dels elements que s'inclou dins d'aquest curs, que abans preguntàveu per si fèiem coses per famílies, això seria específic pels tècnics municipals per donar-vos eines per després treballar-ho. Val? Tenim una línia de preguntes, diguem-ne, sobre benestar emocional. N'hi ha una que ens pregunten més aviat, bueno, que ens pregunta l'Estela de la Diputació si hem detectat si el malestar emocional, per dir-ho d'una manera, és homogeni a nivell a tota la província o hem detectat algunes diferències territorials. I hi ha un comentari de la Teresa de Torres de l'Ajuntament de Mataró, que Teresa, no sé si el vols fer en directe, el vols fer directament obrint el micro o si vols el reprodueixo jo, com tu vulguis. Tu mateixa, eh? Sí, bueno, doncs la Teresa ens deia això, que de fet la darrera és que ja detectava aquest empitjorament d'hàbits durant la pandèmia i també aquest repunt que també ens apuntaves, Lluís, de recuperar-se després de la pandèmia. Aquesta fotografia és homogènia a tota la província o detectem algunes diferències? Molt bona pregunta.
No hem detectat grans diferències segons perfil del municipi, si és un municipi, diguem, de tamany més petit o més gran, i segons àrea, resumidament, no hem detectat grans desigualtats. Hi ha desigualtats entre municipis, però treure un patró clar no som capaços d'esbrinar-lo. Sí que hi ha el vinculat al nivell socioeconòmic, però diguem que aquest és nivell socioeconòmic individual i del municipi, però no és tant per àrea territorial, sinó el que és conegut, que a més nivell socioeconòmic, menys pensaments al respecte. Val, a veure, si no m'he descomptat, em sembla que totes les preguntes que ens havien arribat en principi les hauríem respost. Per donar-vos temps, si algú vol fer alguna altra intervenció, que sapigueu que podeu fer-la a través del xat o bé podeu fer-la i us donarem pas o si la voleu fer directament. Lluís, una altra pregunta. Ens apuntaves això, no? Que hi havia, que s'observaven algunes diferències, alguns canvis de tendència de cara al 2023. Això entenc que aquest any és un any que farem moltes més enquestes i, per tant, tindrem més informació, no? Val. No sé si hi ha alguna altra pregunta, algú més que vulgui preguntar alguna cosa, aprofiteu que el Lluís us fa un resum del llibre sense necessitat de fullejar totes les pàgines. Aprofito també per fer un momento promo, que diuen. Val? Penseu que aquest llibre el que recull és la visió de totes les enquestes que hem fet a tota la província, però que si demaneu el recurs en el vostre municipi, el que teniu és un informe, el que us lliurem, fem les enquestes als instituts que vosaltres ens indiqueu i llavors us lliurem un informe específic vostre. Vale? Que si ja heu fet altres onades d'enquestes, ja ho sabeu i analitzem una mica la tendència temporal i l'evolució, però que a més també ho comparem amb les dades generals de la província. Veig que ens pregunteu, ara s'ha disparat, veig que ens pregunteu si la presentació i la gravació estaran a la vostra disposició. Efectivament, us enviarem un correu electrònic on us posarem al vostre abast tant on està penjada la presentació, on està presentada, on està penjat el llibre, d'on us el podeu descarregar, que és gratuït, i on està presentada també la gravació. A veure, veig el Raül, ens pregunta... aquí molt bé, moltes gràcies al Raül, que és company de planta, que des del servei de consum, que també treballen amb temes d'internet i joc d'apostes i que ens llança un guada que s'ofereix a col·laborar d'alguna manera amb nosaltres. I si hi ha alguna manera que les estadístiques millorin, entenc que tot forma part de la promoció de la salut, Raül. Per tant, el que feu, tot el que sigui sensibilització, sempre és d'agrair. Per tant, segur que això contribueix. Val? El Toni Salvador... Hem valorat buscar algun indicador de disfuncions en l'entorn domèstic i el seu impacte en salut? Lluís? Com sempre, potser això ho havíem de dir des del principi, l'enquesta és un instrument que intentem mantenir... coherent i sostingut en el temps, però que anem incorporant moltes coses i moltes de les incorporacions que hem fet són a suggeriment vostre en diferents entorns, en presentacions que hem fet a municipis que ens heu donat retorn, ostres, falta això, falta allò. Per tant, més que benvingut tots els suggeriments d'anar incorporant, sense que se'ns faci un monstre d'enquesta, coses a preguntar. Respecte a això que pregunta el Toni, potser ens és útil alguna pinzellada més específica de com abordar-ho. No abordem les disfuncions en l'entorn domèstic, així literal. Sí que preguntem, però jo no ho qualificaria de disfuncions, sobre quina és la situació familiar, si viuen en un entorn de família biparental, monoparental, altres situacions, i allà les poden explicar. I això, doncs, evidentment, després ho analitzem o relacionem amb els diferents indicadors de salut. Insisteixo que no ho consideraria un element de disfunció en l'entorn domèstic, sinó simplement de diferents realitats de família, com deia, biparental, monoparental i altres situacions. I aquí, com diu tota la literatura, sí que observem diferències, desigualtats. Les famílies biparentals,
Segurament també hi ha un efecte de confusió amb nivell socioeconòmic o amb altres variables de vincle. Observem amb els i les adolescents de famílies biparentals indicadors més salutogènics, amb salut autopercebuda, amb estat anímic, amb consums, amb comportaments, etc etc. Això és obvi. Segurament no és pel propi perfil de família, sinó va vinculat a altres aspectes socioeconòmics relacionats, però no, fins aquí una mica on podem arribar. No hem anat més a fons. Benvingut si ens suggeriu algun abordatge específic. Molt bé, doncs si no tenim més preguntes ni més intervencions, si us sembla, uniríem deixant aquí. Jo us diria només a nivell de resum destacar la importància de tenir dades. Aquesta enquesta, a més, el fet de que ja faci 8 anys que l'estem fent, ens permet tenir aquesta visió de seqüència temporal i, per tant, aquesta possibilitat de veure quina és l'evolució i, per tant, anticipar-nos o saber de què estem parlant. El fet també de tenir unes dades provincials i unes dades municipals, entenc que són de molt ajut quan esteu treballant des dels municipis, per orientar les accions de promoció de la salut. En segon lloc, voldria destacar 3 coses a nivell de resum. La segona qüestió és que hi ha diferències en els hàbits de salut. Evidentment, hi ha diferències, o hem constatat que hi ha diferències entre nois i noies, però també hi ha altres elements i altres factors que donen lloc a diferències. I, per tant, aquí és una reflexió que hem de fer a l'hora de com planifiquem les nostres actuacions de promoció de la salut. Potser hem de tendir a fer disseny de polítiques més micro o accions més específiques. I en tercer lloc, destacar que els adolescents no volen informació en temes de salut, ens has dit, Lluís, no volen. Bueno, que no vulguin no vol dir que no ho necessitin, no? Això, com apuntava el Lluís, segurament ens ha de fer pensar en nous formats, és a dir, potser hem de canviar la manera com fins ara hi arribàvem, però em sembla que les dades posen de relleu que hi ha molta necessitat encara i, per tant, que tenim molta feina per fer. En aquest sentit, només us animo, els que esteu a primera línia, els que esteu als ajuntaments, sapigueu també que podeu comptar amb nosaltres, amb la Diputació, amb els recursos que tenim, amb els que necessiteu i que sempre estem a la vostra disposició. Si us sembla, a nivell, diguem-ne, municipal, ho podríem deixar aquí. Per tant, qui vulgui seguir doncs, amb la seva vida es desconnecta i cap problema, ens veiem ben aviat. Veig que ara hi ha alguna pregunta d'algun mitjà de comunicació. Si us sembla, ens quedem, Lluís, amb aquests mitjans de comunicació i els atenem. Repeteixo, moltes gràcies pel vostre temps. Moltes gràcies a tots els que heu col·laborat i que heu participat en la gestió de les enquestes, que sabem que no és fàcil, però em sembla que ens ha sortit informació molt interessant. Gràcies. Donem, si us sembla, un minutet i seguim amb les preguntes que tinguin els mitjans de comunicació. Bon dia. Si us sembla, Lluís, seguim. Val? Hi ha una consulta, hi ha una pregunta de la Carme Picard, que és periodista. Carme, no sé si la vols fer directament, si vols et pots obrir el micro. Bueno, en tot cas, te l'anticipo, Lluís, perquè et vagis preparant. Val? Ens pregunta si podem dir que les dades són extrapolables al conjunt de Catalunya. Val? Carme, si vols fer algun matís o alguna qüestió, pots obrir el micro i tu mateixa. Si no, això, Lluís. Dades, municipis, província, Barcelona, és extrapolable a Catalunya? La prudència metodològica i estadística ens fa dir que no. És representatiu de la província. Com sabem, la realitat de les altres 3 províncies és una mica diferent, sociodemogràficament, etc. Per tant, no ho podem dir. Ens hem de cenyir a dir amb rigor que és representatiu de la província. Ara bé, quan comparem algun de les dades que tenim amb dades que tenim del conjunt de Catalunya, els percentatges
amb indicadors així més generals, d'estat anímic o de consums, són bastant similars. Per tant, sí que ens permeten, en la interna podríem dir, són dades que es deuen aproximar bastant a la realitat del conjunt de Catalunya, però no es pot dir amb rigor que sigui representatiu. Així que són orientatives de per on deuen anar els tiros pel conjunt de Catalunya, però no podem fer aquesta afirmació. Molt bé, doncs si no ens hem despistat, em sembla que no tenim més preguntes. Si algú vol formular-la encara és a temps i si no es ho donaríem per acabat. Moltes gràcies a tots. Gràcies als que heu estat a les entranyes, als que heu estat a l'organització. Moltes gràcies i moltes gràcies a tots els que heu assistit. Ens veiem ben aviat.